Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels tuets... Yo no hablo. L'Enric Usó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 de la nit i això és La Sotana. Un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! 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 El Barça es torna a deixar punts. Un sonajero, eh? Què és aquest son? Dic experimentat. De veritat. Va, el Barça es torna a deixar punts lluny del Camp Nou i és que de les 5 visites que ha fet aquesta temporada a la Lliga ha guanyat 2 partits i n'ha empatat 3. Sí que és molt veritat que ahir contra el Granada no es va fer el pitjor partit de la temporada i l'àrbitre va tenir moltíssimes ganes d'anul·lar un gol que avui comentarem. També comentarem la quantitat de lesionats que té ara mateix el Barça i és que ahir hem de sumar la lesió de Koundé que en té per 5 setmanes i es perdrà el Clàssic. I Gavi, s'acaba de lesionar Gavi a la selecció espanyola. Anant a on? Entrenant. Jo crec que sí. Entrenant. No anant a l'hotel. No ho sé, no em miris, no anant a l'hotel. El Madrid el tenim líder en solitari, seguit del Girona, que va guanyar 0-1 al camp del Cádiz, i això ja comença a ser seriós. Ara la Lliga i totes les competicions... Va perdre. Va perdre. Contra el Villarreal, bé. Tot s'atura perquè hi ha les seleccions aquestes dels collons. Lamine Yamal ha estat seleccionat amb Espanya, tot i que està tocat, i el millor seria que es quedés a casa i anés algun dia a l'institut. Per parlar de tot això, m'acompanyen les tres persones que, si es fan la lesió de Koundé, un esguins en el lligament lateral intern del genoll esquerre, no tarden 5 setmanes a tornar, sinó que utilitzen aquesta lesió com a excusa per no assistir a esdeveniments que no els hi ve de gust anar. Avui el Magí ens porta la crònica del partit d'ahir. El Joel vol ajudar a la seva manera Gerard Piqué. I el Manel ha tingut accés al dietari d'un home que ha fet molts quilòmetres sense agafar cap avió. Comencem aquesta hora, que voldríeu que en fossin dues. Mitja. La Sotana. Insisto que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Amb tota l'estima que li tinc al meu amic Marc Gasol, aquí no puc endorsar això. És el nou himne del bàsquet. A mi m'agrada, doncs està. No passa res. No passa res. Fa molt per un equip gironí. Bona nit, Joel. Bona nit. Com estàs? Bé, amb moltes ganes de fer aquest programa, no? Que és el número 306. Com el Peugeot. Sí, senyor. Com el Peugeot. Manel Vidal, bona nit. Què tal? Com estàs? Tinc moltes ganes de ser aquí i ho dic no irònicament. No, ja m'ho crec. Aquesta samarreta què és? Aquesta samarreta me la va regalar ahir a Fontejau l'Urban, que és exmembre del grup de hip-hop i rap Geronación. Geronación. Col·lectiu, no? Que m'agrada. Col·lectiu de MCs. Molt bons, el Geronación. Metro, DJ Soyez... De la Metro? Urban i tal, i em va regalar diverses coses, entre les quals hi havia casets i CDs. Carai. En principi jo ara no sé... Havia fet neteja a casa, potser, no? Faré. No, però em va regalar un caset del mític En el sitio de Geronación, que em va fer molta il·lusió. És veritat que quedarà com un aspecte, com un element decoratiu, perquè jo no tinc reproductor. I això em sembla que és, a part d'una cançó de Nebo Gorriak, que tu sabreu millor que jo, crec que és el seu segell de rap de Girona. Grups de rap en Girona. Però és el 2022, vull dir... És de la temporada passada. Ha quedat enrere, aquesta samarreta, ja. Magí García, bona nit, com estàs? No tinc ganes, jo, d'estar aquí. Per què? No, perquè jo no tinc ganes. De res? De res, de res. El que estaries fent ara? Morir-me. No, però a casa... Morir-te? L'altre dia ho vaig pensar, està guapo morir-se, perquè és l'única festa en el teu honor a la que no t'has de preocupar els convidats. No t'he anat donant conversa. Ni t'has de preparar un discurs... Es veu que hi ha una empresa italiana... Digues. Hi ha una empresa italiana que et munta que et com una campanya... Et diu màfia. Sí. No, pues, com, o sigui, és veritat, ho vaig llegir, això. Què? L'empresa aquesta italiana te munta una campanya, com si diguéssim, de xarxes socials, etc, com si t'haguessis mort. Ah, vale. Perquè tu així pots veure... No, pots, simplement per veure què seria si morissis, què diria la gent. Però la gent sap que és mentida o no? En principi no. És una empresa italiana, ¿vale? No tinc més dades. Pot ser que llegissis en diagonal? Sí. Val. Ho he llegit en un article del blog dels Sostres. Ara ho acabo de recordar. Molt bé. Un dels últims articles dels Sostres, que és una mica el meu... I has pensat...
has dit literalment. És veritat perquè ho he llegit. Perquè ho he llegit als Sostres. Perquè la faltava la dada, que era als Sostres. Escolta'm, va, el Barça ja s'ha deixat 6 punts en aquesta lliga. És tercer a 3 punts del Madrid, que va primer. Magí, tu ahir vas veure el partit sencer. 2-2 al camp del Granada. Valoració del partit d'ahir. Com ho vas veure tu? Home... El bueno, el feo. Centrocampo. No va ser tan mal partit com el resultat que vam tenir. Indica, no? Però realment és un desastre, tio, això. Desastre? O sigui, la paraula és desastre? Desastre perquè no, el següent partit no serà millor que aquest. O sigui, això està claríssim. No para de caure penya malalta, tio. És que és una cosa increïble. I avui he llegit, no sé, el blog de Salvador Sostre, em sembla, que el Xavi, per renovar, va demanar que tornés al doctor Pruna. Però no el va fer fotre, no el va fotre fora ell? Ah, no? Va ser hi ha un membre del públic que era d'abans. Que té nom, ara estic pensant, que té nom... Nom de personatge de la Vila del Pingüí. Sí, és que ens ho pronomen. Doctor Pruna. Menja prunes. Però no està funcionant, doctor Pruna. Tenia la boca com un ojete. No, vale. Sí. Era un d'aquests easter eggs que fan els japonesos. Un easter egg. Per qui ho entengui, que ho entengui. Pel pervertit que ho pilli, no? El tema de les lesions, creus que és una cosa de preparació física o és mala sort? No, mala sort. Tu no creus en la mala sort. Tu i jo sabem que no existeix, eh? Mala sort en futbol. Sí. Però moltes males sorts encadenades són... El Barça. És el Barça. són una... O sigui, hi ha una causa aquí, no? Dos punts fan una línia, en principi. Segurament, igual és una cosa com canviar el xampú o una cosa d'aquestes. Ah. Que van dir que Messi es va canviar el xampú i ja no es va tornar a la zona mai més. El xampú, eh? Va menjar peix. I semàforo verde. I a mi m'agradaria molt que fessis una crònica rotllo. Semàforo verde, semàforo rojo. De la Vanguardia. El malo. La Vanguardia. El feo. M'ha agradat, no m'ha agradat. Ho feia, Xavier. No m'ha agradat. Això ho feia... No m'ha agradat. Les costelletes que m'he menjat... Però, un moment, perdona, que insisteixi però en tu. Però per què jo? Perquè tu és l'únic que has vist el partit. Això, tio, no. No, jo també he vist el partit. Doncs pues pregunta-te, tu. Jo també he vist el partit. Tu no l'has vist, el partit, segur. Jo he vist... Segur. Jo he vist 40 minuts de la segona part. Jo he vist tota la segona part. Manel, què et va semblar la segona part, doncs? No me'n recordo gaire, la veritat. Si és ahir. Ja, però perquè ara, jo amb el futbol ja fa molt de temps que miro molt el mòbil quan està jugant al Barça. No us ho passa, això? No. Esteu atents tot el rato quan jugo? No és veritat. M'interessa més. Jo sí. Mires... No. Jo sí. M'oblido completament del mòbil. T'oblides del mòbil? Com si no tingués mòbil quan hi ha futbol. Sí, sí. No em passa amb res. Manel, la pregunta. Anàvem perdent 2-0, ens van fer un gol als 16 segons. Sí. Superràpid. Llavors ens van fer un altre gol, el mateix jugador que és el Brian Zaragoza. Aquest, bueno, que és... Brian Zaragoza, eh? Aquest li durarà poc a Granada. Sí, és un talent. Llavors vam aconseguir remuntar 2-2, després parlarem del 2-3 que ens van anul·lar, però sí. Aquesta segona part que vas veure. A mi el que em sembla és que el Granada és candidat claríssim a descendre de categoria, a segona divisió A, i per tant, per molt que tu et puguis queixar de la decisió una mica dubtosa i potser errònia del VAR i de l'àrbitre i de tothom, tu no pots arribar al final del partit havent de remuntar contra el Granada, que és un equip de merda. I està ple de catalans. Però zero dubtes que aquest partit amb Frenkie de Jong, tot i que jo no sóc el més defensor de Frenkie de Jong. Amb Rafinha. Ai, avaia! Amb Rafinha. Amb Pedri. Pedri, tota aquesta gent. Guanyes amb la gorra, tio. Lewandowski. Ja, però és que és a Granada, Magí. Jo no he vist el partit. Però se suposa que tu tens una plantilla àmplia per altres coses. Has buscat Brian Zaragoza al Google? No tan àmplia. Google imágenes de Brian Zaragoza per saber quina cara feia la persona de la qual parlava. Sí, sí, i és un quillastre... Sí, és important. S'assembla una mica l'estil de setmana, aquell noi tan bo que es deia Dani, no sé què, que també jugava al Granada, que li van pillar... No jugava al Betis? No, el de la Farlopa. Ah, Dani Ceballos? No, el de la Farlopa. Aquell noi que era molt bo, un extrem de Granada. Que anava amb unes ojeres. Sí, que fa poc li van fer una entrevista a Relevo. És que tu deies que era molt bo aquest noi. És un pavo que... Dani Benítez. Si pogués, celebraria els gols tirant motos. Saps els que tiren motos? Fot una patada i els hi mola l'efecte dominó, els hi flipa. I fa com el Manel... Deu ser com el Manel, que quan va amb moto, que va amb un escupi, treu la cama per quan gira el Manel. Sí? L'intermitent és la cama o...? No, és per un tema... És un rotllo Valentino Rossi. Perquè vaig tenir un accident i me fa por que se'm quedi la cama sota la moto. He trobat unes declaracions entrecomillades de Dani Benítez molt bastant bones, que diu: havia cocaïna i consumí porque quise. Cogito, ergo... No, no, però el tio es fa càrrec una mica de la... S'assembla a Berlustiño, de cara, t'has fixat? És Berlustiño. Sí, fa les celles. És Berlustiño creant-se un jugador pel FIFA. O un sticker dels d'Instagram, que els boomers responen amb un sticker. Sí. Escolta'm, ahir ens anul·len un 2-3. Sí. O sigui, el tercer gol.
de Joao Félix per un fort de joc de Ferran Torres, que crec que li passa la pilota a 200 metres del cap. L'àrbitre... Cosa que vol dir que el fet de que Ferran Torres salti el converteix pràcticament en un golden retriever. Perquè no arribava aquella pilota, no cal saltar, Ferran, ja es veu que no hi arribes. L'àrbitre, ajudat pel VAR, l'anula interpretant que Ferran Torres havia condicionat la jugada, no? Que si... No penseu... Que era gol. Que era gol. Sí. O sigui, mal intencionat aquesta anul·lació de gol. Sí. Jo és que ja no sé quines regles té el joc que estic mirant cada setmana. Clar. És molt fort, eh? Sí. Porto és com si ens poséssim... molts anys mirant aquest joc i no sé quines regles té. Això no passa en cap altre esport, tio. És com si imagina, ara ens poséssim a apostar a la borsa. En plan, sí. No en tinc ni idea. Però després d'haver estat 25 anys apostant a la borsa. Això hi ha gent que ho fa, eh? Sí, que fa 25 anys que... I no entès. Es compra un llibre del Josep Arran, amb un tatuatge aquest. Però per tu, per tot el que has vist a la teva vida de futbol... No, però és que canvien les coses. Clar, la és com les mans, sí, però... ja no sé res. No sé res, però imagina't. Entro allà com en un la, la món norma, de... La norma és, sí, condiciona la jugada, encara que no la toqui, és fora de joc. I ell, tu creus que ningú... condiciona no. la jugada? Creus que si Ferran Torres no està allà, la pilota no arriba a Joao Félix? És que és una norma tan oberta que tu pots raonar a favor o en contra i cap dels dos és categòric, tio. Però, no, perquè tu has vist jo crec que no. Però perquè sóc del Barça, joder. Clar, és veritat, però fa tota la pinta... Hi ha una persona amb la samarreta Granada, per cert. Molt bé, està molt bé. Sí. I uns mitjons de topos. I que surts a la revista Atalaya fent de doble de Jesucrist a les portades. I es depila les cames. O sigui, és un tio que de coll en amunt, no? Ets molt pelut i tal, i no ho diries mai. Pam, i cames depilades. Contradiccions de la vida, eh? És com si... Pels massatges, no? I unes mans. Ningú de la jugada aquesta fa algo diferent que no hagués fet si Ferran Torres no salta a buscar aquesta pilota. Per tant, no condiciona Ferran Torres la jugada, per tant, hauria de ser... El porter no es pensa que rematarà Ferran Torres i, per tant, no es queda clavat i no hauria arribat a la pilota, a la rematada. És gol! Creieu que és un robo? És un robo. Parlem de robo directament. És un robo. No passa res, eh? És que és un robo. Es pot dir que és un robo. Si vosaltres creieu que és un robo, jo us secundo. Vosaltres creieu... Mira, tu, Joel, que no has parlat gaire avui i és gros que no hagis parlat. Sí. Tu creus que els àrbits aquesta temporada van més en contra del Barça? Ah, és difícil, no? És difícil, perquè al final l'àrbit... Joel, la pregunta és claríssima. És una feina molt difícil, valgui la redundància. Els àrbitres van en contra del Barça. Més en contra. Més en contra del Barça. No. No, eh? No. No tens però per lo de Negreira. Sincerament, no. Ah, lo de Negreira. Per compensar. Ah, com perquè no... Creieu? Però per compensar què? Igual tenen por que els diguin el Barça us ha comprat una altra vegada. Clar. I estan com intentant fer balança cap a l'altre costat. Jo no crec que... Potser, jo mai he tingut la sensació que anessin molt a favor del Barça. Però és que jo crec que ni també pagant, li preguntes a qualsevol aficionat... És molt fort, eh? No, per... Bueno, però... No t'has fet pagar diners? És que 4.000 euros. Això passa molt a la història del Barça, eh? No, que 4.000. Per exemple, per informe. No, això és el que va dir el Rossell a la ràdio i després he fet els meus càlculs i no me surten els números, eh? Són números de Santa Rossell, els 4.000 euros. No. Són 7 o 8 milions d'euros, repartits en 14 temporades. Només que... Quants àrbits hi ha a la Lliga Espanyola per temporada? Sí, m'ho invento. No tinc ni puta idea, eh? Però imagina que n'hi ha 20, com a molt. Aquests són els números. Moltíssim. Moltíssim. 20 per 14 et dona un número que... Però per què fas els àrbitres, tio? Perquè els informes els fas sobre els àrbitres, mamon. Però ell parla de 4.000 euros per partit. No has de comptar els àrbitres, sinó els partits que juguen... No, per informe, era per informe. No, però clar, l'informe del partit, de l'àrbit que toca en aquell partit. Però a veure si m'entens. Si a tu toca López Monueras el 14 d'abril i et torna a tocar López Monueras el 30 d'abril... Li tornes a pagar. O el 30 de maig... Tornes a demanar l'informe del tio que ja t'has vingut un informe. Però per què no estaves pagant informes, Joel? No has entès que no eren pagar informes? Doncs què era? Doncs és el que s'està investigant, Joel. Ja t'ho dic jo el que era. Aviam. Ja t'ho dic jo el que era. Això és uns diners que anaven circulant i es perdien tots pel camí. No arribaven pas als àrbits ni res. No, sí, estan a Hezbollah. Aquests diners estan a Hezbollah. Joel, com que estaven circulant aquests diners, era igual si repetien l'àrbitre. Aquests informes... Però és que igualment, encara que ho repartissis per jornada... 38. Sortien a 8.000 euros pel partit, que ho vaig fer el càlcul. 14 temporades. Quants euros per partit? 8.000. 8.000. Era el doble que el que deia el Rossell. Vale, no passa res. 8.000 euros. On estem? Que no passa res. En definitiva, jo diria això, no passa res. Jo crec que el Barça... No sé què dir. És el segon equip de la Lliga Espanyola que menys es pot queixar als àrbitres després del Madrid. Ja. En principi.
Però la diferència entre Barça i Madrid és molt grossa. Segurament, depèn de l'època, no ho sé. Ara, cony, Manel, no sé per què. Ara? Ara? Que no crec que el Barça, que els àrbitres vagin contra no el Barça. Creus, eh? No és sexy ja plorar pels àrbitres. Ja. No, no ho ha sigut mai, no tu, mola, tu has sigut el gran detector d'això. Et sembla nunyista plorar pels àrbitres. Nunyista, perquè si tu ahir vas guanyant 0-3... Això és guardiolisme. No passa res, no passa res. Si t'anulen un gol i no puja el 0-4. Ja, però el discurs aquest també suposa deixar de banda que hi ha una injustícia. Un tio que controla tots els mitjans de comunicació, excepte dos que no li importen a ningú, com Esport i Mundo Deportivo, controla tots els mitjans de comunicació. I tampoc és que sigui... I això és una anomalia no passa a cap altre país, tio. No creieu que ja podrem dir Esport, Mundo Deportivo i Gerard Romero? Que hi ha com tres mitjans que segueixen el Barça amb una audiència... Home, de tràfic online crec que ja igual estan hasta per sota, de Gerard Romero, que és dos mitjans. Però Gerard Romero no ha pressionat no ni una mosca. Una notícia, Gerard Romero, eh? Ja. Yeah. Fa dies que no treu una notícia. Què ha passat? A què deu estar? Ha marxat gent de dintre el club. Què ha passat? No, ha marxat gent. Què dius? Jordi Cruyff ha marxat, Mateu Alemany ha marxat. I ja està. Jordi Cruyff es diu, no? Qui era el... Jordi Cruyff diuen que era el seu. Ah, sí? Jordi Cruyff. O Mateu Alemany o Jordi Cruyff, un dels dos. Quina cosa, ha tret tu. Menys informació. Amb el beneplàcit de la porta, probablement. Sí, no? Clar. Home, són amiguets, no? Sí. Sí, sí, quan firma Joao Cancelo, allà a la cúpula del Garraf. I quan vol jugar... En aquell restaurant. La cúpula del Trueno. Quan vol tenir un jugador, el té. Sí. Sí, sí. Està bé. Es va marcar un gol quan només portàvem 16 segons. Bueno, 16 17. Segons. Que ràpid, eh? És el gol més ràpid. No, però si poses a dir números, pues, corregeixo. Però tu dius molt aviat, jo no et dic... No, ens van marcar 3 gols, no, un. Vale, Koundé, no? Sobre la foto, m'han dit. Us... I Gavi, que perd la pilota. Condé el segon. Condé el segon. El segon. I Ter Stegen, que se la menja una mica la primera. Us ha passat mai a la vida que arribeu a un lloc i als 16 segons ja veieu que heu de marxar d'allà? Que... Sí. Allò de dir... Sí. Sí, em va passar una vegada amb tu. A on? Una vegada que vam anar a veure a Manresa, em sembla que vam anar. Vam veure un Catalunya... Argentina de bàsquet i després vam tornar amb cotxe. Sí. Amb uns jugadors de bàsquet. I aquests jugadors de bàsquet ens van portar a un local del Port Olímpic que es deia... Carpe Diem? Carpe... I vas voler marxar d'allà. Vaig posar dos peus allà i volia marxar. Pues marxar. I què va passar entre els 16 segons i les 3 hores que et vas quedar allà? Doncs que tot era gratis. Tot era gratis. Hi havia un reservat allà, síndrome unes muntanyes de sushi, síndrome de postguerra. Hi havia, jo vaig conèixer allà el fenomen de el que és les noies d'imatge, que li diuen, que és una cosa com curiosa, no? Tu veus que pots llogar noies perquè... estiguin allà fent bonic a la teva zona del teu reservat, no? Manel, tu? Sí. Jo, no interessa, no, que parli d'això, no interessa. L'omertà, no? El silencio estampa, no? No interessa. No interessa. Me va passar el meu primer dia de carrera a la universitat, que vaig caure, just entrar el primer dia de classe, vaig caure a les escales. A quina de les dues carreres que vas iniciar? Ciències Polítiques a Barcelona. Jo ja anava una mica tard. Ja no tenia gaire ganes d'estudiar, i pujant, no sé, hi havia unes escales que anaven els pupitres que hi havia a la classe, i vaig ensopegar i vaig caure molt aparatosament. Ai, tothom va veure com vaig caure, i no tinc estudis. Si no, vaig atrevir-me a tornar a venir. Va ser per això. T'ho juro, jo ho visc així. Jo, el meu cap està guardat així, com que no podia tornar. A quina universitat ho feies? A la Pompeu Fabra. Com tu, amb en Requejo. Tu creus que hi ha algun... Allà la gent anava a estudiar, realment, eh? La gent no estava d'hòstia allà, eh? No feia campana a ningú, no... Tu creus que allà algú podria de recordar algun moment que tu estiguessis en aquella classe? Aquest, un professor... Aquest que t'he descrit. No hi vaig anar gaire més. No hi vas anar gaire, no gaire, més, gaire més. No vas passar de primer. Era molt difícil, eh? O sigui, aviam... Què dius, tio? Les carreres de ciències són molt més complicades a nivell de temari, el que s'ha d'estudiar, sí, l'ullers que has de ser. Però acabar una carrera de lletres és molt més difícil, perquè sí, tu cada dia t'estàs preguntant però què polles estic fent? Sí. No té cap sentit. Sí, lluitant per una cosa no funciona res de res. No. Cada estiu has de dir, no, sí, això és molt important, el que estic fent, aquesta puta basura, clar, que no interessa a ningú. Sí, sí. Per això els enginyers... Molt bé, Manel, se't veu frustrat. Mira, el Magí va deixar Sociologia, crec, una mica per això, no? Sí. Magí, tu d'algun lloc, i no diguis d'aquí, perquè ja sé que vols dir d'aquí, d'algun lloc has volgut marxar, allò de dir, hòstia, 16 segons, 17 segons, 18 segons, marxo. Només arribar. Sí. Jo recordo un dia que em vaig despertar i hi havia com una escletxa i va començar a entrar llum i llavors vaig treure el cap i estava naixent i vaig dir, jo vull... Vull marxar d'aquí. No estàs bé aquí, al món. Eh? No. No estàs bé, al món, eh? I tu, Andreu, t'ha passat algú? Mai. No t'ha passat? No. Sempre fantàstic. No és veritat. Això és veritat. Tu sempre estàs a gust, eh? Al principi, sense segons... Que recordaria jo algun moment. Què us sembla de persona més tòxica? Algú com en Magí, que no està mai bé, o algú com l'Andreu, que està bé a tot arreu? En principi, podria semblar que la persona tòxica és la que està incòmoda a tot arreu. Sí. Però a la llarga... A mi, mentre no em molestin, és a dir...
Vull dir, totes dues maneres de viure, sí, si són, diguéssim, poc intervencionistes cap a mi, jo no tinc cap problema. Pot ser que molestis tu més els altres que nosaltres. Sí. Per això et dic. Home, sí. Sí, ja. Mentre no molestin a tu, mentre estàs molestant els altres, mentre no t'interrompin en el molestar. El Magí no molesta gens. L'Andreu sí, però no, compensa, però és una manera compensa, creces. Compensa amb mil avantatges que té l'amistat amb l'Andreu, no? Per exemple? Vale, va. Collons. És molt puntual, és molt puntual. És puntual, és un tio que sempre tens un problema i sempre et diu, estic aquí pel que necessitis. És veritat, i després mai el necessites. Després igual el necessites i pel que sigui no ha quedat... Però el dir-ho ho diu sempre, Estic aquí pel que necessitis, però literalment sempre ho dius. Sempre. A tots ens ho ha dit en algun moment a l'Andreu. Moltíssims jugadors estan a la infermeria, vale? Un d'ells és Lewandowski. Com? Lewandowski. Però a la infermeria no estan, eh? Sí, sí. No, és una infermeria. No una cortina. Hi ve un senyor que diu, a veure, aixeca't la palleta. Això ho feien a l'escola, tio. El què? No, però tu vas anar als maristes. A l'anterior, que era de monges... Perquè et preparaven pels maristes. Sí. Què era? Et feien unes revisions mèdiques. És que ho parlava l'altre dia amb algú. Amb un psicòleg. I et posaven en calçotets... Nois i noies separats, tenien aquest detall, perquè les noies feien molt de fàstic. I llavors es ficaven en fila, tio, i tu estaves en una fila, com una mena d'escorxador, i anaven passant un amb un, i llavors anaven fent com diferents revisions. A un et miraven l'alçada, un altre el pes, i l'últim, com de Final Boss, era un senyor molt vell, molt escarós, que et mirava si tu tenies la fimosi, no? Però, Magí, que igual estàs destapant un cas de pederàstia. Seria tan guapo destapar-lo així. Però, et deixaven els calçotets? No. Et deia, el senyor et deia, a veure, xic, arronsa't la pell, arronsa't la palleta. La palleta, eh? Sí, i llavors tu t'havies de tirar enrere. I si no, ell, saps? Què passa? Que jo, a mi m'havien dopat... Tinc moltes preguntes. M'havien operat a la fimosi. Clar. I jo, no calia. En plan, bum, saps? Bum, bitch! I ell feia... Com que ell no podia intervenir. Un moment. Abans anaves fent com copets per estar més presentable? Com si, perquè no tens ara... Eres massa petit. Un moment. I la gent de família desestructurada, quan es baixava la palleta, no hi troben allà... Sí, requesón. Pocket bike. O sigui, com... No, perquè teníem... Estic parlant que teníem 9 o 10 anys, encara... No, bueno, anys. Sí, però jo no tenia... La pregunta que faig és... Perdona'm, eh? He d'imaginar 15 nens en fila, un al costat de l'altre en calçotets, i després has vist a treure la polla allà i ensenyar-li la palleta. O sigui, que tal... Arronsar-te. Que la palleta, diguéssim, arribés fins més avall del... Com arremangar-te la màniga d'un jersei. Sí, sí, ja ho sé perfectament. Saps, no? És com funciona. Llavors... Però tu no havies de fer aquesta... O sigui, tu estaves... Tu ja no no sé si em sembla malament, tio. No, clar que està bé. No, perquè hi ha famílies que igual no són capaces de detectar un cas de fimosi als seus nens. Però tu podries presentar un paper... L'escola intervé i diu, bueno, escolta... Clar, el que està malament és... L'altre, saps? Quan ho fas servir això... Quan et diuen puja't i baixa la palleta, més d'una vegada seguida. I ara puja'm a la mi la palleta. Sí, poden dir això, no? Sí. Molt bé, doncs Lewandowski està... És que això... No sé què venia. Tu tens l'operació que està feta? No. Tu tens palleta? Sí. Tu, Magí, tens palleta? No. No. Ja ho has dit abans. Jo tinc palleta, sí. Vale. Tu? Tres palletes. Jo també tinc palleta. Vale, Lewandowski és com ho diria Josep Maria Junqueras. Sobra un colló de palleta. Sobra... Sí, eh? Em puc fer un bolso, tio. Després no, clar, jo soc de sangre, però quan estic allò... Va, nois, un moment. Per exemple, amb aigua freda o el que sigui, surto a la platja... Tens allà... Palleta per avorrir, tinc palleta. Com el cordill d'un fuet, no? Sí, sí. Bueno, és igual. Sí, sí. Lewandowski és de la infermeria. Sí. Tu creus que Lewandowski t'ha fet la fimosi? Segur que sí. Jo crec que sí. Segur. Per un tema d'estètica. Així correré més. No, coses d'estètica. Vale. Lewandowski. Tema d'estètica. És el primer partit sense el polonès, perquè està... Què vols dir d'estètica? I perdona'm, Andreu, que sé que... Jo estic d'acord amb ell. Tu creus que és més maca un penis a... És més aerodinàmic. Clar, l'altre sembla com un hacker, no? Que està... com la caputxa allà. Perquè tu veus així... Anònimos, una polla d'anònimos allà. Estic allà... que és ordenat, no? Una cosa... Clar, que tu que dius... Però no teniu menys sensibilitat, penso jo.
Ah, jo amb això no tinc problema. Parlant d'estètica. Tinc massa sensibilitat. Sempre. Ja, ja. Però vull dir que ella, el prepucit, sempre li està arrossant el calçotet. Sí. Sempre. I, són molts i fa pell morta, vulguis que no, allò fa callo. Va, clar, fa callo. Pell morta, tu tens menys no. sensibilitat al prepucit. Tu tens pell morta aquí? Tens pell morta aquí? Sí, però tu toca'm aquí, no, no t'ho rep pràcticament, si em toques aquí. Clar, llepa'm el colze, aviam. No, llepa'm el colze. Ah, llepa'm el colze. No hi ha ningú que es faci palles fins així. És un altre tipus d'òrgan, hi ha altres terminacions. Baixa't els pantalons. No, Lewandowski, està a la infermeria. No sé per què costa tant aquest tema. No sé, és el primer partit que no juguem amb Lewandowski i juga Ferran Torres de nou. Sí. Ahir. Què et va semblar Ferran Torres de nou? Que a tope amb la gent que... El tiburon. Que es reformula ella mateixa i aquestes coses com de divorciat. Però no sap jugar d'esquenes, tio. No, només sap jugar a l'espai. Només sap jugar a l'espai, que Lewandowski no hi sap jugar. Sí. També és veritat que quan et passa una pilota a Araujo, és molt difícil controlar. És una pilota medicinal. Perquè t'està xutant a la cama. Però no, a mi em va semblar, tio, que li costava molt. A tu, Joel Ferran Torres de nou, què et sembla? M'he d'agafar el que ha dit el Magí perquè només vaig veure el final del partit. Per exemple, qui ficaries a Joao Félix de nou abans de Ferran Torres? No, Joao Félix de nou no posaria. No, és que el problema és que no hi ha... No hi ha ningú. Vitor Roque. Vitor Roque, però també està a l'infermeria, però d'allà. Ah, el Roquinho aquest s'ha fet mal, també, Roquinho. Sí, Tigrinho. Tigrinho. O Tigrinho, Roquinho, no? Lewandowski. No, no. Ja pots anar-te despedint de Lewandowski. Jo ho veig així. Aràbia Saudita? Sí. Què et sembla aquesta pregunta que no li has fet? No sé per què me la dius. Aràbia Saudita? No. Hi ha rumors? Sí, hi ha rumors. Oh, llacet, eh? Sí, però ell no vol. A Lewandowski? Ell no vol. Ell no vol. A Bonta fa gols? A Bonta fa gols, a Lewandowski. Ferran Torres, l'efecte Xarc, pot ser que hagi passat. Sí, intentem Ferran Torres. Sisplau. Ferran Torres... Avui s'ha presentat a la concentració de la selecció espanyola amb un jersei, amb un tauró. Bueno, està fatal. O sigui, ja no hi ha ningú que no s'estigui prenent aquesta campanya de màrqueting, irònicament. Ell és l'únic. I quan tu ets l'únic... Sí. I tothom t'ho pensa. I Gerard Piqué? Irònicament, segur. Irònicament, seguríssim, segur. Gerard Piqué. No ha fet res que no sigui irònicament, Gerard Clar, Piqué. És que és això. Oriol Romeu, i molt bons minuts. Sí. Deixem-ho destacar. Amb tot l'equip amb per davant. Poc temps, moltes recuperacions i molt bé. Sí. Vull dir, per exemple, el camp del Mallorca ho va fer bastant regolinxins i amb el camp del Porto també. En general, els canvis que va fer Xavi, a mi em semblaven mals canvis i aquí fer... jo he de dir que igual és més ahir, entrenador que jo. Molt bon tio allà que està molt d'acord amb tu. Sí. Sí o no? Sí, tens uns ulls molt macos, tio. Tens uns ulls molt macos. Quan va sortir tens, Sergi Roberto, jo vaig tens dir... Tens palleta? Bueno, fent, tio, i va sí que té palleta. Sergi Roberto va fer... Ahir van fer gol... Sergi Roberto el salva entrenadores, no? Sí, perquè... Dius, va fer no, Sergi Roberto no va matar... No ja va marcar un gol que ja va salvar un entrenador. Podria dir que el gol del París va salvar Luis Enrique. D'alguna manera, sí. Li va fer a Xavi el que Xavi li va fer a Van Gaal fa 25 sí, anys. Ahir va fer gol. Ahir va fer gol. Xavi no perillava, eh? No perillava. Ahir va fer dos gols, dos catalans, que és una bona notícia. Sí, Sergi Roberto. Lamine Yamal i Sergi Roberto. És una molt bona notícia. Molt bona, fins i tot. És que tenim molt pocs catalans a la plantilla. Això és veritat. El comentarista de Zon, que no sé com es diu, hòstia, i espero morir-me sense saber-ho, va dir Lamine Yamal, el jugador d'origen marroquí. I no, tio, és nascut aquí. És nascut aquí. Fill de puta. O sigui, quantes generacions necessites per ser, no deixar de ser d'origen. Zero, si tu has nascut aquí, ja està. No, aquí. No. I a la mitja part, de Zon... Tu pots dir que la teva. Els seus pares són marroquins. No, però... No, espera, que estic escoltant la sotana, perdó. No, Manel, va, sisplau. Espera. Escolta'm... No, deixa'm posar aquest tall. No, és que ara vol ser transmèdia, tu. No, ara que fem, no ho tenies preparat. A la mitja part... No, no ho tenia preparat. Van comentar això de la mitja mar a Dazón. Súper importante para él con este gol. Lamine Yamal, que ha pasado a la historia del fútbol español con su gol hoy ante el Granada. Lamine Yamal es un pata negra, vino pata negra. Havia de... Home, justament no. Justament home. Pata negra no. Bueno. És una falta de respecte, això. Havia de fer el ganxo i no li va sortir bé. Clar, però hòstia... Home, però mira que hi ha animals que és comestibles i es vas a buscar... No, perquè el vi es diu pata negra. Estava anunciant pata negra, que és el vi. Ah, em pensava que ho deies, que és porc i potser és musulmà. Ah, no ho sabia. Clar, ho has convertit encara en més racista. Encara sí, més racista. Sí, sí. I el que és encara pitjor, no? Què és això? L'himne al Girona. No, aquest és l'antic. No, però això és l'himne... No, això és l'himne de l'Uni Girona, que són les noies. Ah, de l'Espart Girona. Que són les noies de l'Uni Girona. Volia fer-me el graciós i m'he equivocat. Impossible is nothing. Sí, tothom tenia himne, menys el bàsquet Girona, eh? Vull dir, t'ho imagina't. Escolta'm, és que ja estem fora de temps, però... Però el més divertit ha sigut quan hem parlat de fimosis, eh? Sí, us heu fixat, no? Deixem el futbol, ja. No. Deixem el futbol. No, dic per programes pròxims, ja. Deixem el futbol. Va.
Vale. I parlem de les coses. No, és que alguna hi ha dues coses... Calla, bueno. Hi ha dues coses que m'han cridat molt l'atenció aquest cap de setmana. La primera és que hi ha hagut un canià. Hòstia, Kiptum, sí. Wow. Que ha establert un nou rècord del món de la marató. Estem parlant de 42 quilòmetres i escaig. 100 metres. En quanta estona? 2 hores 35 segons, que bueno, això vol dir sí, sí. 21 quilòmetres per hora de mitjana, sí, sí, que això sí. Vol dir... Com una ecultra. Que això vol dir... Pràcticament. Que això vol dir 2 minuts 51 segons cada quilòmetre. Bueno, 2 minuts 51 segons cada quilòmetre. Aquestes coses, vosaltres... Ho respecteu o us sembla una puta? A mi la gent corrent no... Tant, respecte. Tot el que no sigui pilota és exercici. Tant, comencem. Que no hi ha, si no, no respectes, si això. No hi ha pilota és exercici. I es pot fer molt bé, però... Jo tenia un galgo que anava a la tota hòstia. Tu tenies no. un galgo, és veritat. Sí. I però era un galgo cas, com autista, eh? Sí, bueno, és que els galgos són... Els, llebre, ah, sí? Els llebrers són gossos. Molt... Sí. Sí, però anem a la pregunta. Són els gossos. Kiptum, màxim respecte, perquè és una persona que ha treballat molt en tota la seva sí, carrera, senyor. És una persona que porta sí, molt de temps preparant-se per això. Bueno, 24 anys, eh? En general... Bueno, doncs no tants anys. En general, lo de córrer molt ràpid, nadar molt ràpid, saltar no. molt fort, saltar molt fort cap amunt o cap avall, a mi no m'emociona. No t'emociona. No. Tu, Majuel, has dit que sí. Jo voldria treure a col·lació un tema, no? Que és, no sé si coneixeu alguna altra, diguéssim, habilitat humana que estigui tan concentrada en un sol país. O sigui, lo de córrer molts quilòmetres seguits... No és un país, és un continent. No, no, bueno, Kenia jo crec que és un país i la majoria de, de maratonianos home, són keniates. No, però són marroquins. Etíops, sí, però, no, no, keniata, tu mires sí. la nòmina. No treguis el... Ho he vist avui, eh? Sí, sí. Són, la nòmina la són keniates, de guanyadors, recordmans com... de maratons són de Kenia. Però el tenis taula amb els xinesos. Sí. Cert. Sí, veritat. No, i després ja amb els velocistes són de Jamaica. El cricket... Del Caribe. Del Caribe. El Caribe. Sí. Bueno, i el bàsquet amb els americans. I el bàsquet clar. amb els americans, clar. Clar. Sí, i, el, no, i els, no, dardos, no, i els no, dardos amb els alcohòlics. No, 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 no acabo de veure igual. I l'última cosa que m'ha sorprès aquest cap de setmana... Molt curiós, aquest cap de setmana el que m'ha sorprès també és que Marc Márquez, Marc Márquez, el tro de Cervera... Sí, un altre que va molt ràpid als llocs, també. Canviarà de temporada que ve la Honda per la Ducati de l'equip Gresini. No és moto per ella. Gresini, jo vull preguntar si us sembla l'expert en, sí, sisplau, en motor, que és el, no, és el Masí. Tu com creus no sé, que com pot afectar aquest canvi, no?, de Honda a l'equip Gresini Ducati? Lo important és que no es deixi les claus posades, com em va passar l'altre dia quan vaig a la feina. Que agraeixo el de la seguretat de TV3 que me les va tornar, però em va fer com moltes preguntes, com si estigués passant un test. A veure, de què color és? Què vols la moto? Què llavero llevaves? Què llavero llevaves? I saps què passa? Que no porto clauer. O sigui, em va fer una... Com una Era com el tipus sí. test que hi havia tres colors i no tiene llavero. Exacte. Sí, sí, sí. Oh, que cabron! Que puta. Home, jo crec que pitjor que la Honda, que diem... Honda. Els experts sí. no pot anar, no? És una moto que està... La marca del dia passó, no? La Ducati Gresini, se'n va a la Gresini, no? Però Gresini no és allò de les patates? Això és Grefusso. Molaria, eh? Un equip de gordos, no? Un equip de... De motero, autèntic. La Ducati, així com Ferrari seria el cabrino rampante, la Ducati què seria? Té algun nom sí, així com és la Ferrari de les motos. La cabrino rampante de les motos. Sí, la Chesmochedici. La gent que no sap, li diu el Ferrari a les motos. Però... És la Ferrari de les motos. Bueno. Sí, però és un equip satèl·lit, eh? Sí, o sigui, és satèl·lit. De... En sèrio? Està pas... O sigui, sí, la Honda va tan malament que està renunciant a l'equip oficial per anar al satèl·lit de Ducati. Ah. Hi he tirat ara mateix 2 litres de saliva. M'ha disparat un dardo, l'Andreu. Un moment, m'estàs dient que... Manel Márquez. Manolo Márquez, que està entrant a l'Índia. No, i després hi ha aquell tio de Twitter que és tant d'esquerres, que també es diu Manel Márquez. Estàs dient que no correrà l'equip oficial de la factoria... No, perquè... Perquè Paco Benyanya. Clar, Paco Bajaines és campió del món. I Paco Bajaines... Bajaines no voldrà tenir Marc Márquez, que és un tio que està... Diuen que potser a l'equip Gresini aquest amb això del satèl·lit van els dos germans. Àlex Márquez diu... Això no és una mica... Ara potser guanya el Mundial, però no podria començar a semblar un indici de que Marc Márquez de la seva carrera... Yes. Que ja no està rampante, no. Tu creus, la carrera de Marc Márquez. Vamunt. Home, no, tio, això seria si no trobés equip. És ingovernable la Honda, avui en dia, la marca del dia passat. Vale, deixem la tertúlia aquí, passem a la secció del, del Magí. Quina és? Yamaha. Si Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Bueno, va, periodisme d'investigació. Epa! Espera, tenim l'Enric. L'Enric s'ha equivocat. Un aplaudiment a l'Enric. Tonto.
Enric, jo no estic cridant. Dirà la sintonia de RAC1, també. Enric, vinga, no va. Enric, jo no estic cridant res. A patreon.com/lasotana. Molt bé. Tanca l'avento, tanca l'avento, al final, eh? Tanto va el canto, va el calavento, que al final... Sí. Què fas avui? Has dit que faries una crònica. Sí, a veure, amb el partit d'ahir passa una cosa, que és quasi el tema, crec que desperta més l'equidistància de tots, que és el tema Israel-Palestina, no? Que és algo que posa molt a prova l'equidistància. No. Està aquí. Bueno, llavors, hi ha molta gent que creu que va ser cosa de que el Barça no va guanyar per culpa de l'àrbitre. Sí, ho hem comentat. Hi ha molta gent que és perquè creu que no va jugar bé o no. O que el Barça hauria, com el jugador, per exemple, que hauria d'haver guanyat encara que l'àrbitre li anés en contra. Llavors, jo he preparat dues cròniques del partit. Una pels que creuen que, que ens van robar el partit, i una altra pels que creuen que el Barça no va jugar bé. I, són cròniques bastant líriques, A mi m'agrada molt l'estil Ramon Besa, l'estil Ramon... Ramon Besa. Els dos m'agraden molt. Els germans Besa. I llavors he apostat una mica pel lirisme, val? Va. Llavors una mica de música de crònica, per favor. Per quina comences? Pels que creuen que al Barça li van robar el partit. Que maca la guitarra, també. Granada, amb la seva Alhambra i la seva Sierra Nevada, amb els seus zocos i el seu atur estructural del 20%. Mai una ciutat tan bonica havia estat un bressol tan acollidor per l'analfabetisme. En alfabetisme, el terreny de joc ja l'agrada. Va expulsar Xavi... No, perdó, m'he colat. Salto de línia. Però també el xiulet en alfabetisme. Bufat amb traïdoria per sotogrado del el colegiado riojano, que l'únic que va aprendre al col·legi és a passar gana, perquè cada dia li robaven l'entrepà. El mateix àrbitre de Getafe, on no va assenyalar un penal claríssim a Gavi, va expulsar a Xavi i a Rafinha. I va acabar dirigint al Barça el hermano de Xavi, que té pinta d'entrar a Google i escriure a la barra del buscador 10 coses que hacer en Granada. Amb el partit empatat 2-2, sí, i després d'un gol de Joao Félix, el refri xiulava fora de joc de Ferran Torres. Tiburó embarrancat a la platja del Pres Banca. Un atracament, un robatori. Una decisió totalment injusta. Segurament, a Granada, la decisió més injusta des de l'assassinat de Lorca. Crec! Perquè es veu que era molt amic de Primo de Rivera. Ojo. Hòstia. I això no es comenta. No? Pel que sigui, no interessa, a Granada. En resum, un altre cop perdem punts per culpa de l'àrbitre. El pitjor dels espècimens humans, l'àrbitre. Perquè els àrbitres són molt pitjors que la policia. Perquè els àrbitres són els guàrdies urbanos del futbol a Granada. Molt bé, aquesta, m'ha agradat. Què, us ha agradat aquesta? Molt bé. Bravo. Aquesta és... Aquesta era... Aquesta és, per mi, la crònica meva. És la teva. Tu t'agafes aquest argument, no? Espera, a veure l'altre. M'ha agradat. Bueno, deixa'm dir, opinar també. Anem a veure com seria si tu creus que el Barça no va guanyar... Perquè no va jugar bé. No, no va jugar com havia de jugar el Barça, que ha de guanyar sempre, no? Líricament, també. Líricament. Líricament, música, posa, música de crònica. Oh. És la mateixa. Bueno, però aquí t'està molt bé, Maestro. Sí. Maestro. Granada, que fas olor de remojón i el pujarreño, de olla de Sant Antón al Muñécar i de fracàs escolar. En una paraula, Granada, fas olor de Granada. Sí, sí. La parte por todo. No hi ha opinió. No, 100%.
Es presentaven els blaugranes a la Gran Sultana, de silencio rumbroso i atractiva piel morisca, amb un 4-3-3 inèdit, el pivot Gundogan, el xerpa tranquil·lo, a la punta Ferran, el criptobró nervioso, a l'interior Fermín, que sembla el nen de Jerry Maguire, que s'ha fet gran. El que deia, la cabeza humana pesa 4 quilos. Sí. Jo sí, Magí. Patia un Barça desorganitzat i arrítmic. Un segon gol al 29. M'he saltat un tros una altra vegada. Salto de línia. Torno. És nou l'ordinador. Van queixar el Barça un matiner gol als 17 segons. Matiner, tot i que era a les 9 de la nit. Perquè no oblidis mai que ets... Granada. A Granada. Patia un Barça desorganitzat i arrítmic, ara sí, un segon gol al 29. I tot i els esforços de Yamal i Roberto, el jove que juga com un veterà i el veterà que cobra com un jove, el Barça ja no va poder remuntar. Mentrestant, a la grada, celebrava senyors borratxos de Cruzcampo, senyors gordos sense samarreta, senyors que signen el formulari per cobrar el PER dibuixant una equis. I és que tot el partit es pot explicar per l'actuació de senyors amb bigoti. Aviam. Com? Bigoti com el de Brian Zaragoza, que amb aquest nom de pilot de Moto3 va marcar dos gols i va ridiculitzar Koundé, un altre ja caricaturitzat pel seu bigoti. Sí, senyor. I especial menció al de Callejón, ex del Madrid i de l'Espanyol, que es va desmaiar fingint una agressió, que faria repetir una presa fins i tot al director del Com si fos ahir. Callejón, que duia un bigoti d'aquells que es deixen els subnormals per dir que estan lluitant contra el càncer de testicle. Com si un bigoti pogués acabar curar un testicle. És possible. Movember. Tu vas al metge i veus un bigoti? Tu tens càncer. Vas al metge i és un bigoti amb bata, dius. Curat. No anirà bé. A més, som a l'octubre. Movember. Som a l'octubre. No. Però és que, amics, cada mes és Movember. Si ets... puto franquista. A on? Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. M'agrada molt, Magí, la idea de que el Com si fos ahir no repeteix el Com si fos ahir. Jo m'ho he imaginat com una sèrie venezolana d'aquelles... T'has equivocat? Tira milles. Tira milles. M'ha agradat... Això és caríssim, això. Aquest format m'ha agradat, de dues cròniques. Estil líric. Molt bé. El diari ho hauria de portar, això. Sí que sí. Amb colors diferents. Un color salmó, l'altre color diari, i després t'emportes a casa el que vols. Gires així, eh? Seria guapo. Com a català castellà. Vale. Joel, què portes avui? Avui porto... Què porto? Has dit alguna cosa del Piqué, avui? Decideixo tu. Decideixo tu. Jo et foto la turra i tu m'expliques què porto. Fem-ho així? Va. Sí, acabar la secció em diràs tu què he portat, eh? Va bé. Aviam, una mica d'actualitat, Manel. Va. Fa dos dies Gerard Piqué va explotar. Ah, sí? No sí. Literalment, no com el cap d'algun nen palestí en aquests precisos moments, va explotar en el sentit comunicatiu. Mm. Va fer un tuit on lamentava amarguíssimament que el govern d'Andorra a partir del 2024 vol fer servir l'Estadi Nacional d'Andorra per les seves coses. És seu l'estadi, poden fer el que vulguin, es veu que volen posar-hi gespa artificial i, clar, amb gespa artificial tu no pots jugar a la Liga Hypermotion. Es diu així? Que és com es diu ara la segona divisió espanyola. És un concessionari. Hypermotion. Sí, sembla un nom de concessionari. Total, que el Gerard s'ha ratllat perquè el pobre ha invertit en aquell estadi 4 milions d'euros, 3 segons el govern d'Andorra, per cert, aquí hi ha un ball de xifres, i ara veu que la temporada que ve doncs, no tindrà on fer jugar el seu equip, comprat, per cert, gràcies a una pirulilla del Rubiales poc després que justament Piqué i Rubiales arribessin a un lucrativíssim acord a Aràbia Saudita per portar-hi la Supercopa. Sí. Casualitats de la vida, evidentment no té cap relació una cosa amb l'altra, excepte pel fet que, clar, evidentment que sí,
que té relació, no? Presumptament. Bueno, presumptament, evidentment. Bueno, sembla evident que les postures entre el Piqué i el País dels Pirineus són bastant irreconciliables perquè no hi ha més camps de futbol decents on hi pugui jugar un equip, diguéssim, professional. Hi ha molt poc terreno lliure a Andorra, la ciutat dels Pirineus, perquè és pirinaica, i no pots construir a qualsevol lloc, perquè a la que piques una mica terra pots trobar diner negre enterrat de qualsevol convergent i ho has de parar tot allà perquè allò no es pot tocar. Vull dir, això, Felip Puig, per dir un nom a l'atzar, no ho pots tocar. No a l'atzar, presumptament. I llavors has de parar l'obra i és un follon. Llavors Piqué ja ha dit que no li donen més opció que canviar el nom de l'equip i anar a jugar a un altre lloc, i aquí és on entro jo com a amic, entre cometes, del Geri, no?, per oferir-li el meu proverbial pensamiento lateral. ¿Vale? Això sí que ho tens. Sí que tinc bastant de pensamiento lateral. Segur que té tot un equip, evidentment, de persones amb samarretes Nude Project i Jordans blanques i bevent Monsters, pensant-hi molt fort, però jo també vull aportar les meves idees, que són les següents, ¿vale? Vale. Llocs on podria anar a jugar Piqué amb el seu equip aquest que es va comprar, que era del Reus. No el podria portar a jugar. Vale. Va comprar la plaça del Reus, no? Va comprar la plaça del Reus, que se n'havia anat a la merda amb la inestimable col·laboració del nostre president del Futbol Club Barcelona, Joan Laporta, i l'Oliver, i hasta crec que hi havia fotut un d'aquests que abans era d'esquerra. No el Benac. El Benac, una cosa divertidíssima. Primera opció per anar a jugar, Lleida. Lleida. Està prop. Lleida. Aviam, a Lleida hi ha un equip de futbol, vale? No és la Unió Esportiva Lleida, que també va desaparèixer, és el Lleida Esportiu. És un club amb 12 anys d'història, entre cometes, de merda. Actualment juguen al llegendari Camp d'Esports de Lleida, i l'actual president d'aquest club és un senyor gallec que es diu Luis Pereira Barreiro, que era un exjugador del Celta de Vigo, que va jugar una temporada a Lleida, es devia enamorar de Lleida. Al final... D'alguna cosa de Lleida es devia enamorar. Seria qüestió que el Geri truqués al Luis Pereira aquest i, amb el seu piquito d'oro, doncs, convença'l de que el Lleida Esportiu anés a jugar a un altre camp, perquè allà sí que hi ha espai, no com a Andorra, si algú hi ha, literalment, a Lleida és camp. És molt camp, de camp. Molt de camp. Allà no hi ha els problemes d'espai, i sí que pots excavar on vulguis sense problemes, perquè com a mínim trobaràs algun cadàver d'un treballador de la fruita sense papers ni contracte, que allò en un moment passa l'excavadora cap aquí, Geroni, que sota per mi, està, s'ha acabat el problema. Diner negre no, tampoc en trobaria, perquè està tot a Andorra, per una simple lògica tal. Llavors, problemes, aviam, el principal problema, i jo sempre dic de Lleida, sempre dic que és Lleida, no? Lleida és un lloc. Lleida és un lloc per Lleida. Lleida és un forat negre d'il·lusions que m'agrada dir a mi. No sé si el Geri connectaria tampoc gaire amb el tarannà lleidatà. Jo no ho veig. També hi ha el tema fiscal. Clar, a Lleida la gent paga impostos. Bueno, alguna gent de Lleida paga impostos. Segur que hi ha algú a Lleida que ara mateix està pagant impostos. Jo què sé, que si se li ha de pagar en negre, doncs, al Mamadou, se li paga, perquè és com una deferència, segons la gent de Lleida, de dir, bueno, si és negre, doncs tenen la deferència de... No, de pagar. Segueix, Joan. No ho sé. Llavors, sí, hi ha un punt a favor d'anar a jugar a Lleida pel Geri, i és que tindrien el jugador número 12, no?, el que sempre es diu. El jugador número 12, en aquest cas, seria la pudor de Purins, no? I la boira. Si tu sumes pudor de Purins i boira, què tens? Una càmera de gas, una autèntica càmera de gas futbolística que convertiria el camp d'esports en un autèntic Mauthausen pels equips visitants. Em sembla una opció plausible, però bastant avorrida. Sí, és avorrida. Passem a la següent, si et sembla. Aviam. És una mica més atrevida. Atenció, eh? Estadi Olímpic Lluís Companys. Per què no? El Geri necessita un camp i el Jan necessita pasta, i el lloguer i manteniment de l'Olímpic és caríssim. Molt. Anem a patxes. Per què no convertir-lo? Estic segur que el Jan i el Geri ho arreglen ràpid amb un sopar d'aquells que feien abans, quan el Presi estava en forma. Aquells sopars que acabaven amb el Jan dormint al sofà del Geri amb una polla dibuixada al front, no? On t'estic? Bueno, Jan, estàs aquí, tranquil, va, ja està. Anem a esmorzar. Un sopar d'aquells i solucionat. El Geri torna a casa, el Barça estalvia pasta i Barcelona tornaria a tenir dos equips de futbol 100% professional des de que l'Espanyol, doncs, va decidir, per lo que sigui, marxar a representar els interessos del centre comercial Esplau. Difícil, però no impossible. Tot passaria per trobar la manera de no solapar-nos. Els partits de Montjuïc, uns anys, fins al 2064, que serà quan per fi acabaran les obres del Camp Nou, després d'estar 30 anys parades per culpa de l'Associació de Veïns de les Corts, vale? Que són una colla de malparits, que van anar a viure al costat del Camp del Barça, i ara diuen que allà ja no hi hauria d'haver un Camp del Barça. Avui una zona verda i una ludoteca. Sí. Joder, puta! Com els de la Sagrada Família. Home, tio! Com els de la Sagrada Família. No, però la Sagrada Família estava escrit. Allò està a l'escriptura. Allò està a l'escriptura, Manel. La Sagrada Família estava en ple, els han de fer fora. Diu, no, ara no vull que em facin fora. Per favor. Vostè va pagar molt. Ah, sí, van fora. Les prohibiria totes. Totes les opcions de vins. Més opcions?
Encara en tens més? En tinc més. Va. El Cupra Arena. Oh. Ah, clar. Ah, Cupra Arena. Una altra opció que permetria que l'equip de Piqué jugués a Barcelona seria, efectivament, utilitzar la nau industrial de la Zona Franca, on actualment Piqué hi té muntat aquesta mena de Grand Prix del verano futbolístic, que és la Kings League. Els problemes són evidents, Andreu. Allò és un camp de futbol 7 i el Piqué té llicència de segona. Que... de segona no pot jugar a futbol 7. Com se soluciona? Pues si Mahoma no va a la muntanya va a Mahoma. Per què no gamifiquem també la segona divisió espanyola sencera? Ah! Tu mires partits de segona? No. No, per què? Perquè és un cunyàs. Però i si la gamifiquéssim? I si, per exemple, els gols marcats per un analfabet valguessin el doble? I si els gols marcats amb la polla valguessin el triple? Això t'agrada, eh? Cada cop Borja López. Toma, treu la polla, marca la polla. Tres gols. Però te l'ha de treure, tres. No val per sobre els pantalons. No, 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 no. Te l'has de treure. Ah, però la recompensa són tres gols. Clar, és un triple. Jo m'ho pensaria. Clar. I jo... si els gols marcats... en la... I si els àrbitres anessin amb Segway? Per exemple, me faria molta gràcia. I si estan jugant tranquil·lament i de cop entren 14 tigres enfarlopats a la gespa i que passi el que Déu vulgui. Aquestes coses farien que la segona divisió de la Lliga Hypermotion realment seria Hypermotion. Seria molt més Hyper. Realment seria Hypermotion. Més opcions i amb això ja vaig acabant. Aviam. El camp del Palamós. Home, un històric, el Degà. És un papino de camp. Un papino no és. El Palamós ara hi juga al Palamós. Abans hi jugava el Llagostera, sota el nom de UE Costa Brava, però el va acabar comprant el nostre amic Toni Freixa. Sí. I quan dic amic, vull dir persona que si la porta un cotxe i no es posa el cinturó, jo no li diré que es posa el cinturó. Si tenim un accident, ja s'ho farà. Per endur-se la Badalona, vale, sota el nom de Badalona Futur, el projecte amb el que Tifreix havia de demostrar al món ja per fi les seves habilitats com a gestió, sí, gestor d'un club professional, el seu particular banc de proves, la seva carta de presentació com a futur president del Barça, el success case que havia d'esvair per sempre la idea de que Freixa només el voten els socis franquistes i els hooligans que firmen amb una equips i que ara resulta que està a la venda per la mòdica quantitat d'un euro. Un euro? Hòstia. Quina gran gestió ha hagut de fer Toni Freixa perquè ara aquell club valgui un euro, no? M'agrada molt que es digui és futur. És futur. És, un club que està a venda. Vols el Badalona Futur? Tens un euro? Doncs pues vés-te'l a comprar. Bueno, doncs com que el camp del Palamós només hi juga el Palamós, el Degà del futbol català, però que actualment està competint a Primera Catalana, vale? Que allò... Hòstia. No, és malaguanyadíssim municipal de... 5.800 localitats. No, és que no és poc. Per veure jugar, amb tots els respectes, senyors que crien jilgueros i fumen a la banqueta. Contres! Bueno, recol·loques el Palamós a qualsevol campet de Pallar Aeroport, que, sí, de l'aeroport, no, de l'Empordà, que n'hi ha a petar, hi ha molts camps. Molts! Una altra cosa, sí, no, però una altra cosa, sí. Sí, sí, sí. I el Geri, de cop, té un equip a l'Empordà, no? La mascota, home, podria ser una gamba, i els jugadors es matarien per anar-hi allà a la Costa Brava en tantíssims puticlubs que hi ha, i aquella oferta de Xixa Lounge amb reservats d'aquests que són un sofà de polipiel i una tauleta negra perquè es vegin bé les ratlles. A mi em sembla una opció potser de les més realistes. I ara sí que acabaria, ja. L'últim? Acabo. Aiam. Acabo amb dues curtes opcions que són opcions una miqueta musulmanes. Dues opcions que comparteixen aromes arabescos de cúrcuma i cardamom. Una, diguem-ne, que és més fancy, però moralment reprovable, i una altra complicada, però que seria molt bonica, i li podria acabar valent en un futur amic a Piqué al Premi Nobel de la Pau. On anem? Primer opció musulmana. Fàcil, Aràbia Saudita. Sí. O és que no és Espanya. Bueno, si pots jugar a la Supercopa d'Espanya, no? He de dir jo que també pots jugar partits de la segona divisió. O és que és un estat ultrareligiós que no acaba de respectar els drets humans. Bueno, com Andorra, exactament, i bé que hi has anat a jugar. I els contactes del Geri ja els té, les facilitats fiscals serien acollonants i l'estadi el tens fet en 6 mesos amb 400 o 500 obreros de Bangladesh morts. I prou. Pràcticament així de fàcil serien les coses. Segona opció musulmana, poder una mica més arriscat, la Franja de Gaza. Ara és el moment per comprar terrenos allà, clarament. Clarament. No, no, clar. Més baix no estarà de preu allò. Un euro potser poden costar. Ara està molt barat, és una oportunitat de mercat, que es diuen en terme de negocis, en pocs dies serà tot un solar i estic segur que l'autoritat palestina no tindrà cap problema en que l'equip d'Algèria anés a jugar-hi perquè, a més, faria la doble funció, diguéssim, d'escut humà i observador internacional. Les dues coses a la vegada, no? La idea de Geri, de cop, ficant-se molt en sèrio en termes geopolítics complicadíssims. És la teva preferida, eh? És sky is the limit. De cop i volta el tio diu, no, vaig a pacificar allò. Me poso això com a repte, no? I és la teva, aquesta és la teva preferida? Sí, perquè acabaria amb la guerra gamificant la guerra. Ah. Per què no? No? Convencents a uns, jo què sé, el líder de Hamas i el Netanyahu de jugar-se les coses en plan, què queres? Tirar un missil o este sobre sorpresa?
No se sap el que pot haver el sobre sorpresa. Gerard Romero ensenyant-li la jaca als nens palestins, els que encara tenen els dos braços. També podrien jugar. Albert Bermúdez narrant els bombardejos. Jo què sé, Andreu. Sí, sí. He intentat ajudar Gerard Piqué. Pues està molt bé. Jo crec que prendrà bona nota. Jo crec que prendrà bona nota. Segur, o mala nota, no ho sé. Però... A Lleida no està gens malament. No, eh? Segurament anirà a Lleida. Crec que Lleida està molt bé. Ah, passem a la secció de Manel Vidal. Per favor. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, sí que eres un hijo de puta. Y el nombre de Jesús Gino lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Para, pa, pa. Ràpid. De poc temps he tornat a fer el periodisme una altra vegada, intrèpid, l'equip de periodisme d'investigació de la Sotana, format per mi. Sí, i prou. I prou. Hem tingut accés al dietari secret del president del Barça, Joan Laporta, com a mi m'agrada dir-li, en Jan. Perquè Joan Laporta ha estat notícia últimament perquè el dia del partit contra el Porto ell doncs no va poder anar amb avió perquè, bueno, com Dennis Bergkamp, però diferent. Sí. Molt diferent. Sí. Ell no va poder anar. No va poder anar amb avió i va anar... ara ho veureu com va. Perquè el menjar no és bo. El menjar no és bo. Llavors, sí, Andreu, tu em llegeixes les dates. Comencem amb la cinta del dietari. Anem? Mira-la. I... Dilluns, 2 d'octubre del 2023, 4 de la tarda. El meu metge de confiança em diu que no puc anar en avió fins a Porto, on juguem partit de Champions aquest dimecres. Li pregunto per què no puc anar en avió i em diu que si continuo així, això de l'elefant blau acabarà sent premonitori. Li dic que ja m'ho podria haver dit abans, sobretot tenint en compte que sempre em visita en un reservat del Via Veneto, on de fet és on som ara mateix, i a més acabem de demanar que ens portin una palangana per no haver-nos d'aixecar cada vegada per anar a pixar. Dilluns, 2 d'octubre del 2023, 8 del vespre. Sortint del Via Veneto, de cal metge, que en dic jo, decideixo que faré cas d'un metge per primera vegada a la meva vida i li pregunto al Rafa Juste si em pot portar ell a Porto amb el Justify, que ja sabeu que consisteix en pujar a Colliver de Rafa Juste, agafar-li les orelles fent veure que dono gas amb una moto fent rum-rum, però em diu que té una contractura a l'esquena i que hauré d'anar amb l'Enric Massip, que primer en tren fins a Ourense i després amb un cotxe llogat fins a Porto. Dimarts, 3 d'octubre del 2023, 11:15 del matí. M'he hagut de llevar a les 10 de la matinada per agafar un tren fins a Ourense. Arribem molt justos de temps perquè abans de venir a l'estació hem hagut de parar en un pipicant on jo li he tirat una pilota a l'Enric Massip 400 vegades i ell me l'ha tornat exactament 400 vegades. A l'estació de Sants, l'Enric Massip li fot un cop de cap i li trenca el nas a un noi que semblava àrab perquè s'havia pensat que em volia atacar, però al final resulta que només era en Ricard Ostrell que em volia demanar una selfie. Dimarts, 3 d'octubre del 2023, 11:15 del matí. Li dic a l'Enric que deu estar molt estressat després d'aquesta situació que acabem de viure i que el millor que podem fer és anar un moment al McDonald's de l'estació de Sants per baixar les pulsacions tots dos junts. Però em diu que li han encomanat la missió de cuidar-me, tot i que ell em veu perfectament, i em dona un tàper amb unes baies de goji, uns dàtils i unes quantes llavors de xia i també una kombucha de gingebre. I jo li dic que la meva missió és salvar el Barça i que si no em foten ara mateix una Double Mac Extreme BBQ Bourbon Huevo, quedaré més tieso que en xirinacs. Dimarts, 3 d'octubre del 2023, 6 de la tarda. Arribem a Ourense després de 6 hores de tren. Ens ha tocat el vagó del silenci de l'AVE. L'Enric s'ha passat tot el viatge escoltant audiollibres i llepant els auriculars abans de posar-se'ls a les orelles. I jo m'he passat tot el viatge parlant amb el Johan. Anem de l'estació d'Ourense fins a l'empresa de lloguers de cotxes. Recollim el nostre Audi S3. Ens posem les nostres ulleres de sol carrera Aviator. I ara sí, comença la nostra road movie. Dimarts, 3 d'octubre del 2023, 9 del vespre. Sortim d'Ourense i conduïm una horeta i parem a fer nit a Vigo. Veig que l'Enric ha reservat a un hotel que es diu Club Almeja Fina, Gallega Palas, i li pregunto si això no serà un prostíbul. Em diu que no, que en cap cas, però el cartell de l'entrada hi posa Club Almeja Fina, Gallega Palas, i a sota, amb lletra més petita, putas y barcos, traiga usted los barcos. Dimecres, 4 d'octubre del 2023, 10 del matí. He dormit plàcidament les meves 8 hores al Club Almeja Fina Gallega Palas, però l'Enric fa molt mala cara i quan li pregunto per què, em diu que he roncat tota la nit com si un tractor i un rinoceront haguessin tingut un fill. Li dic que el Justify no es queixa tant. Baixem a esmorzar a la benzinera de davant, que es diu Club Whiskeria Martinyos i també és un prostíbul, i jo demano 25 tipus de marics diferents i aconsegueixo que em fregeixin les baies de goji, els dàtils i una iguana. Dimecres, 4 d'octubre del 2023, 2 del migdia. Anem a buscar el cotxe al pàrquing amb les nostres ulleres de sol carrera Aviator. L'Enric Enrec arrenca el cotxe i jo poso el Born to Run del Bruce Springsteen o, com m'agrada dir-li a mi, el Bruce.
Baixo la finestra fins a baix de tot i trec el colze per fora. Però l'he de pujar de seguida perquè l'Enric va a 240 km per hora per l'autopista, perquè la seva manera de canalitzar el seu odi cap a Ada Colau és anant molt ràpid amb el cotxe i jugant a pàdel com si ho haguessin de prohibir. Ens miro tots dos i penso que són, que junts som literalment Danny DeVito i Arnold Schwarzenegger. Dimecres 4 d'octubre del 2023, 6:45 de la tarda. En realitat, de Vigo a Porto hi ha només 1:15, però en triem més de 4 perquè anem parant a totes les àrees de servei que hi ha de camí, i quan dic àrees de servei suposo que ja ens entenem. Arribem a Porto més doblegats que un origami i jo li dic a l'Enric que clarament és pitjor per la salut viatjar per carretera que en avió. Li acarono una mica el cap per darrere les orelles i tot seguit li llenço la pilota al Duero perquè me la vagi a buscar. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Manu, jo crec que podem fer tot el joc de portades, Enric. Vull dir, 3-4 minuts el tenim. Dues rondetes de joc de portades avui. Tenim la classificació. Va, 4 punts al Manel Vidal. 3 punts Joel Díaz i 3 punts... No, i 3 punts. Esteu empatats. No, però li fa molta ràbia que si estem empatats em diguis a mi primer. Això ho va dir l'altre dia. Vale. Doncs a partir d'ara, és al revés. Sí, sí. Vas a... bueno, i aquesta condescendència... Alfabèticament... Jue... Tu vas abans. Díaz, la Jota no. I la D, Díaz. Les dues coses, és veritat. No, és normalment pel cognom, no? Pel nom en els dos casos. Sí. No, i sobretot és perquè em va... Em en tot cas, el Manel... Fins tot el segon cognom. Em va de ferro, no? El Minel sí. va primer. Manel. Comença per tu, Manel, que vas... És una ronda, això, d'avui? Són dues rondes, avui. Mare de Déu, quina feinada. Takekubo s'ha destapat aquest any a nivell golejador, marcant 5 gols en 9 partits i demostrant que també pot ser decisiu a l'atac de la Real Societat. Movistar Plus va titular Kubo passa al ataque. Ah. Ni l'entenc. Amb K? Sí, el ataque és amb K. Ataque. Kubo passa al ataque Kubo. No, que és com es diu, vull dir, vale, sí. Sí, Movistar Plus va titular Kubo passa al ataque. Sí. Aquí vas? I m'ho crec. No, no. T'hi agafes a la liana? Sí. No, no. Sí. No. No! Hòstia puta! Només volia fer fallar el Manel avui, i jo ja me'n vaig a casa. Me'n vaig a casa superbé. El Barça va cedir a Coutinho a l'Aston Villa, sí, i el brasiler va començar fortíssim a la Premier. Marcant gols, donant assistències i fent moltíssim... És com el Joan que diu Valen. En els vídeos de recepta Valen. Diu Valen. La meva sogra diu Valen. També diu Valen. No sé d'on, de quina zona deu ser això. D'Osona. Valen. No, és d'Osona. La teva sogra és d'Osona? De Pineda. De Pineda d'Osona. És una mica transversal. Vull dir que hi ha sí. Gent, Valen. Vale. També, sí. Coutinho, a l'Aston Villa, va sí. Començar fortíssim a la Premier, marcant gols, assistències i donant espectacle. El diari Marca va titular un Couete en Premier. No. Un Couete en Premier. No, ni Couete ni polles. El diari Marca, eh? Sí, diari Marca. De Madrid, clar. T'ho segur? És fals, és un fals. Un Couete. No em sembla gens versemblant. En Premier. No va passar això. Aquest titular no va succeir al diari Marca. No! Molt de nivell avui, crec que és molt difícil. Magí, el desembre del 2021 el Llevant vivia moments duríssims a primera divisió, sí, i els acabaven d'eliminar de la Copa del Rei. Mundo Deportivo, Mundo Deportivo va titular Este no hay quien lo levante. És veritat. Aquest hi vas, eh? Mundo Deportivo, eh? També diria veritat. Alerta, perquè si l'encertes, et col·loques el liderat... Empates el liderat, eh? Surt el iaio del Filipe. I es treu la polla i la palleta. Ja no queda ningú viu. Esto no hay quien lo levante. Verdader? Sí. Correcte! Oh. 4 punts. Ojo, que Magí pot dormir líder, eh? Alerta! Pot dormir líder, eh, Magí? Si s'adormís ara, dormiria líder. Puc adormir ara, eh? Sí. Manel. Què? Per tu? Sí, que ara ja m'has desmorant. L'any 2015, Rufete era el mànager esportiu del València, després d'anys intentant fer un equip per competir a la Lliga i aspirar a algun títol. L'afició es va cansar i va demanar la seva dimissió en l'últim partit de Lliga, que el València va perdre 1-2 contra el Mallorca. El diari Superdeporte va titular Rufete. Sí. I vas? Sí. És que Superdeporte... Rufete. Acaba de fer Pinocchius, acaba de fer. Pinocchius, sí. Aquesta tardaré un any i mig a fer-la, sí. Perquè si no... Sí. Rufete, sí. Rufete, hi vas? Sí, sisplau. No! Magí. Aquesta era falsa. Jo sé que Superdeporte us ho creieu tot, eh? He perdut tot el liderat en un dia. Sí? És que la pressió que té Magí... No, perquè tu em pots empatar. La que tu tens. Ah, bueno, clar, podríem fer un empate. Sí, si falles et quedes una mica enrere. Digue'm. Joel,
El 13 d'agost del 2022 el Barça iniciava la Lliga contra el Rayo Vallecano. Jo estava... viu. A Grècia. A Grècia estava, sí, senyor. El Rayo Vallecano al Camp Nou, que feia poc havia estrenat la publicitat de Spotify a la samarreta, sí, i a l'estadi. Sí, senyor. Sí, senyor. El Barça va empatar a 0 contra els madrilenys. El sí. Diari Marca va titular Cantada en el Spotify. Com volen dir, saps? Cantada. Diari Marca. Però cantada d'aquí, que va fallar el porter o algú? No, cantada. El Barça va empatar a 0. No te'l creus, aquest, eh? No, perquè cantada es diu de porter. Bueno, i a mi que m'expliques jo... El... No, li torno a dir que no és versemblant. Que no? No és... Cantada en el no Spotify? No sembla bé. No! Alerta, perquè el Magí es pot col·locar líder... En solitari. En solitari. Magí, que sembleu jo quan fallo. Del joc de les portades, perquè avui Manel 0 de 2, sí, Joel 0 de 2... Joder, macho. El Magí porta 1 de 1... Passeta, i pot ficar-se líder. L'agost del 2007, el Madrid es feia amb els serveis de Drenthe, procedent del Feyenoord. El jove jugador de 19 anys va costar 13 milions al conjunt blanc durant la gira que el Madrid va fer pels Estats Units. Drenthe va deixar bona imatge i Schuster en parlava meravelles. El diari Marca va titular Un chico sorprendrente. Sorprendrente. Un chico sorprendrente. Diari Marca. El Drenthe. Me la crec. Me la... Ai, està afectat. Està regalant. Jo la recordo, és que la recordo. Sorprendrente. No m'afecta això, perquè sempre està fent jocs mentals. Sí, com aquell del Nova Max, o com es diu, el Novak Mas. Ah, sí, me la va colar. Un chico sorprendrente. La part d'un chico em sembla... Inventat. Per tant, te la compro, sí. És verdader? Sí. Et pots ficar líder... en solitari, per primera vegada a la teva vida, del joc de les portades. I de qualsevol joc. No! No tornarà a passar aquest tema. Psicòpata, eh? Psicòpata, com l'ha fet il·lusionar-se. Com l'ha fet il·lusionar-se, quina mala persona. Josià Ferrer, tramola. Triple empat. Heu encertat un de sis, no, tenim Magí i Manel amb 4 punts, liderat. Aplaudiu a mà, per favor. I tenim el Joel molt a prop amb... No, perdona. Sí, també, no? Sí, 4-4-3. 4-4-3. No, jo 2, sí. No? No, 3-3. 3-3. Podria ser una jota de Joel, però és una L. Ens veiem la setmana que ve. Ja veurem què farem. Sorpresa. El 21 d'octubre encara queden algunes entrades, molt poques, eh? Ah, sí. El Teatre Victòria que farem amb Joel Joan, que serà divertidíssim. Hombre, sí, no en queden gaires. No en queden gaires. La teva en queden poques. Espavileu-vos. Ens veiem la setmana que ve. Bona tarda. Adéu-siau. Bona tarda. Adéu-siau. De 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre... con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No estan il·lusents, això ho dimo. És veritat, perquè tot, segur, eh? No, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.